Quan rebem una notificació al nostre Instagram sobre algú que ens ha etiquetat en alguna imatge, què és el que podem fer i què vol dir això? Per poder veure la notificació que ens arriba, hem d'anar a l'avioneta de paper, que com veiem tenim un 1. Apretem i aquí tenim els nostres xats privats i aquí ens diran que ens han etiquetat a una història. Com podem fer per penjar aquesta història a la nostra història? Li donem aquí, afegir a la nostra història, i aquí ja tenim per fer l'edició si volem editar alguna cosa. I quan ja ho tinguem tot ben col·locat, ja podem penjar la història on ens han etiquetat. Per poder-ho verificar, ens n'anem a la nostra boleta i aquí tindrem el resultat. I quan t'etiqueten a un post, això ja ho veurem en un altre vídeo.